aquesta conferència que està dintre del que és el diploma de mitologia i simbolisme que fem. Estudiem els símbols en aquestes conferències i els mites i resulta que la ment és una gran creadora de símbols i això ho veiem sobretot en els somnis. En els somnis apareixen imatges, símbols i fins i tot elements mítics que apareixen en els somnis. Per això creiem que encaixa molt bé dintre d'aquests estudis de mitologia i simbolisme. Avui hem convidat el Tom Pastor, que serà professor en el postgrau d'Estudis Freudians i Simbologia, que farà a partir de l'octubre de l'any vinent. I ell és psicòleg clínic, també psicoanalista familiar i ha treballat durant molts anys en una residència geriàtrica. I passo la paraula amb ell. Moltes gràcies per haver acceptat. Tenim entre el públic el Ramon, que és el director de l'ISCA, i també el doctor Pérez Escadar, president de l'Institut Carlos Sapiu, que quan tinguem el debat també hi podrà participar perquè en sap molt d'aquestes coses. Doncs gràcies per l'atenció, gràcies per haver vingut i comencem la conferència. Hola, bon dia, gràcies. Comencem. Jo soc analista, llavors per parlar dels símbols en els somnis el que m'ha semblat que potser era més proper a la realitat era presentar un somni d'una persona, és un somni antic de l'any 2010 més o menys. Llavors presentarem el somni, després farem un estudi una mica de la simbologia que surten d'aquest somni real i després parlarem una mica de la patologia o de la malaltia que tenia aquesta persona quan va tenir aquest somni i de la manera que el somni va ajudar aquesta persona a seguir amb la seva vida cap endavant. Jo em deia que el somni és aquella petita porta amagada en el més íntim i més profund del santuari de l'ànima i que s'obre cada nit còsmica, que s'obre aquesta nit còsmica que era l'ànima molt abans que existís el món. Llavors, en el somni, una de les coses que tenim en consideració és que els somnis parlen amb un idioma diferent a l'idioma de la consciència. Nosaltres estem acostumats a categoritzar, a parlar segons la llei causa i efecte, amb un espai, amb un temps. El somni, aquests conceptes queden esvaïts i parlen un llenguatge diferent, un llenguatge un mateix símbol dintre d'un somni pot tenir moltes cares o pot afectar-nos de maneres molt diferents. Llavors ara, una mica seriosa, entrem en aquest món dels somnis, en aquest món d'una persona que va tenir un somni i entrem a conèixer el més profund de la seva ànima. Començo a explicar-vos una mica el somni, amb paraules de la persona que va somiar, que ho va contar. El somni comença així: em trobava en una casa en el Càncer, a prop de Barcelona. Era de nit, era una nit d'estiu, i hi havia gent que caminava pel camí que passava vora la casa, en direcció a alguna festa que se celebrava al camp. Són imatges del mateix somiant, les imatges que mentre en el procés analític ell va anar dibuixant. Vaig veure una noia que agafava pinyons de terra i li donava amb un esquirol i tot divertits anaven parlant. Aquesta noia era una elfa que anava amb un altre grup i en comptes d'anar cap a la festa, com el somiant, es quedaven a la casa. Entrem a la casa, que era com la meva casa quan jo era petit, però d'una manera diferent, i pugem per una escala de caragol
al pis superior. A l'arribar dalt, a la taula hi havia unes figures d'ònix dintre amb una safata, que són uns regals que havia portat la meva àvia a la meva mare i que aquesta elfa es va interessar per aquestes figures. Jo li vaig dir si em volia agafar alguna. Ella va agafar l'elefant i un gall dindi. En el somni no em va importar donar-li, regalar-li, no em va passar. Estava tot jugant, vam donar un cop de porta, el meu pare que estava dormint es va despertar i va dir que així no es podia dormir i la meva mare, que estava allà, va mirar i es va riure d'una manera joiosa. Vam estar jugant per tota la casa, amb joguets de la meva infantesa, un espasa, un vaixell, i vam quedar en guardar-los per quan ella tornés a venir. A mesura que jugàvem ens anàvem fent més grans, ja no érem nens jugants, érem adults. Teníem gana i jo li vaig oferir menjar. Ells portaven el seu propi menjar i em van oferir un gelat que era blanc i rosa i el vaig provar i era al mateix cop dolç i salat. La vaig mirar amb ulls, eren uns ulls preciosos. Eren uns ulls preciosos i en forma felina, grocs i verds. Es reflexaven en el seu propi front, com si tingués 4 ulls, i el miraven directament. Brillaven d'una manera especial. Jo mai havia vist una dona tan hermosa i bella que ella. Era absolutament preciosa. Ens vam abraçar, ens vam donar petons. Em sentia totalment complet i infinitament ditxós. Vam passar la nit junts fent coses. Em semblava mentida que pogués ser real. Vaig cercar la meva mare perquè em confirmés que era real. I llavors la meva mare va dibuixar la seva cara al començament d'un llibre, ja que jo no sabia dibuixar tan bé. Aquest és el dibuix que va fer de l'elfa, el dibuix de la mare en el llibre. Però la nit tocava el seu fill i una amiga d'ella va venir-la a buscar per acompanyar-la a casa. La elfa em va mirar i amb aire de complicitat em va dir que l'acompanyés jo. Vam baixar corrents les escales de caragol i vam travessar carrers i una gran plaça darrere d'una església Jo li vaig preguntar si un mortal podia emparellar-se amb una elfa i ella va dir: coneixeràs més dones i et casaràs i les amaràs, però jo seguiré eternament en el bosc per tu. Jo volia quedar-me sempre amb ella i viure amb ella i la vaig seguir, però venia tot un seguit de gent que tornaven de la festa i no em deixaven passar. Un dels homes se'm va atrapar, dibuixa l'home, i no em va deixar seguir caminant cap a ella. Abans de despertar, només vaig poder veure amb un fugaç instant a ella corrent cap a una cabana que estava enmig del bosc. Això és el somni real que va tenir aquesta persona ja al voltant de l'any 2010. Tot i que és un somni ple de símbols, d'una manera global es pot mirar el somni com si tot fos una mitologia o un símbol. D'alguna manera tenim el protagonista que està en una col·lectivitat, amb gent que va a una festa, defineix la festa com una festa perfecta, entranyable, d'una nit d'estiu, tots en comunitat i harmonia. Després puja unes escales i va a un lloc superior de la casa que la persona que somia ho defineix com em porta a un lloc màgic, de perfecta intimitat, un lloc de joia i autenticitat absoluta.
Desconegut i íntimament conegut al mateix temps. Felicitat absoluta, un lloc etern. En acabat aquí és quan ell realment s'enamora de l'elfa i l'elfa d'ell i se sent extremadament mitjós. Diu, mai havia vist una dona més hermosa, absolutament preciosa. I finalment baixa una altra vegada i torna al bosc on ell vol anar amb ella per viure per sempre, però la col·lectivitat li impedeix que això pugui passar. La persona que somia en el 2010 aquest somni estava passant una profunda depressió. Està passant aquesta profunda depressió i vivia una vida amb unes sensacions de molta buidor, de molta tristesa, sense cap element diferent que li donés ganes de viure un dia més. La raó d'aquesta depressió, o com es va iniciar aquesta depressió, és que somiant tenia una relació amorosa, corresposa, però no possible amb una noia, d'alguna manera. El fet de viure tota una mena de sentiments que no es podien, que eren corresposos, però no es podien portar a terme, no podia arribar al final, va entrar en una depressió. Potser en la figura de la noia, aquest noi hi va projectar tota aquesta imatge de l'elfa. Ja en parlarem d'això. I li va portar a una depressió. Començant a analitzar els somnis, ja això més que terapèutic em va resultar curiós que si pensem aquests dos, tant el gall d'indi com l'elefant, que són unes figures d'ònix que venen de la seva àvia, que li regala la seva mare i ell li regala la seva parella, és com tres visions d'una figura femenina que als jungians li diem ànima, que ve representada en la figura de l'elfa. L'ànima representa pels jungians la part femenina del nostre propi inconscient. És un símbol que es veu en diferents somnis. Aquest somni no parla tant de símbols personals, sinó que és un dels grans somnis en què surten elements de l'inconscient col·lectiu, que els jungians diem arquetips, i l'ànima és un d'aquests arquetips. Els arquetips són estructures de funcionament que són presents a totes les cultures i a totes les edats. Venen d'un substrat col·lectiu comú a tot l'ésser humà. Les imatges d'aquest inconscient col·lectiu, els arquetips, tenen una sensació molt forta a la persona que hi somia. Són un caràcter luminós, deia Jung, quasi com una experiència religiosa, no? Llavors, en aquesta figura de l'ànima, en el somni, aquesta figura femenina, que es divideix entre l'àvia, la mare i l'amant, d'alguna manera em va cridar l'atenció quan estava investigant que vaig trobar aquesta làmina, que és una làmina maçònica del segle XVIII, del segle XIX. Llavors, quan jo li pregunto què representa la teva àvia, què representa la teva mare, què representa aquesta elfa que surt, de l'àvia diu que era una persona que es creia tot el que ella explicava, que era la persona que ella li podia explicar tots els cuentos que volgués, que l'àvia li deia sí, està molt bé i tal, i li seguia els cuentos. L'àvia era la persona femenina que creia en ell, en la seva infantesa. En quant a la mare, sempre em deia que la mare era com un aire de vida, un aire d'esperança, perquè sempre que el castigaven era la mare que li treia el càstig, sempre que ell treia males notes venia la mare i li deia no et preocupis, això passarà.
Llavors em va cridar aquesta imatge, perquè en aquesta imatge, en aquesta làmina maçònica, l'estrès és una làmina que representa la iniciació maçònica, no? Totes les imatges que aquí són simbòliques, no? Els quadrats blancs i negres és la llantidromia, els oposats que no es reconcilien, no? De les primeres fases d'iniciació, però aquestes tres dones que surten, que no m'equivoqui, una representa la fe, que en el somni seria l'àvia, una altra representa l'esperança, que seria la mare, i l'altra representaria l'amor, que és la elfa. Jo entenc això més aviat com una casualitat, no? Com una casualitat significativa dintre de l'estudi de somni, perquè això sí que nosaltres quan intentem veure un somni, més aviat interpretar-lo, nosaltres el que intentem és ampliar-lo amb una recerca de sentit que poden tenir aquests elements a la vida de la persona. No va tenir massa... Per la persona que somiava no va ser gaire significatiu aquesta imatge. Va ser una ampliació que està bé, però no va ser gaire significativa. Una de les imatges que surt al somni és el que diem la imatge de l'ànima, que representa allò femení que hi ha dintre de l'inconscient de totes les persones, no? Com ho veiem en el somni, és una elfa i té un gran poder, no? Li dona sensacions quasi místiques, no? Em sentia en perfecta harmonia, em sentia totalment complet, em sentia tot ple de sentit amb la unió d'aquesta elfa. El que li va passar a aquesta persona és que tota aquesta sensació que li provocava la seva ànima en un principi l'estava projectant en la figura de la dona amb la qual volia mantenir una relació i que era una relació impossible. I es va trencar en poder ser una relació impossible. Què va donar l'oportunitat al somni? El somni va donar l'oportunitat que aquesta imatge que era projectada, ell la veiés de tu a tu, pogués mantenir un diàleg i la pogués veure en la seva pura essència. En aquell moment va ser, aquest contrast va provocar que pogués anar retirant aquells elements que s'havien projectat amb la persona real i es puguin anar integrant a partir dels símbols dels somnis i d'alguna manera començar a recuperar vida. També pensem que si estava vivint en una vida que era completa desolació i completa tristesa, el fet de tenir un somni en el que tot és sentit, tot és alegria, tot és harmonia, dona al somni la llibertat de sortir de la presó d'un complex en el qual no podia sentir tot això. I això ja va ser bastant curatiu per la persona. Aquí tenim una imatge molt antiga d'una persona que ho va pintar molt fresc i representa aquesta cognutio. Els alquimistes parlaven que una de les primeres fases és l'unió del femení amb el masculí. Aquesta cognutio, que com si fos un crisol, es produeix a l'interior de les persones i no sempre té que estar projectat a l'exterior. Aquí tenim una altra imatge que és un gravat que representa més aviat el mateix de Rosario Philosophorum, que és un tractat d'alquímia. Això és un símbol mandàlic. Sembla que properament hi haurà una conferència sobre mandales. Això és un símbol mandàlic de la manera en què descriu el somni i com descriu aquella plaça que hem vist quan hem relatat el somni. Jo li vaig preguntar per aquesta plaça perquè deia que tenia una estructuració mandàlica. Ell em va contestar que era la representació de la sublime arquitectura. O sigui, d'una arquitectura que no pot ser més sublim, que no pot ser més especial, I vaig deduir que era un símbol mandàlic. Tal com s'estava produint el somni, amb les xerrades que vam tenir,
vaig veure que el seu, el que ja ens diem el procés d'individuació, que és un procés que es defineix amb un procés de creixement personal a mesura que conscient i inconscient es van integrant i que la seva representació pictòrica és el self, que significaria la unió de conscient i inconscient o el centre entre conscient i inconscient i que tenen forma de mandales. Jo vaig deduir que el destí que ell intuïa d'aquest centre de si mateix i que es veia portat per la seva mitologia personal estava molt relacionat amb el fet de tenir parella, el fet d'unir-se amb el femení. De fet, una de les imatges que aquest noi va portar, molt abans de tenir somni i tal, quan es sentia trist i va voler representar la seva tristor, era precisament un mandala trencat per la meitat. Com volem dir, el meu centre, cap al centre que sento cap a la meva experiència del sentit, que es troba a la meva centralitat, està trencada. El somni, d'alguna manera, va donar l'oportunitat d'experimentar un centre no trencat, un centre viu, un centre que s'hi pot parlar. I això va donar l'oportunitat d'anar sortint una mica d'aquesta depressió que en aquell moment tenia la persona. Ha acabat l'exposició. Teniu alguna pregunta? No sé si ho has dit, però quina edat aproximada tenia la persona? 30 anys. 30 anys. Sí, jove. Era una persona que no tenia gaire experiència en el tema, era infermer, no tenia gaire experiència en el tema de la simbologia ni estava interessat. Ara sí, però en aquell temps no. O sigui, aquests símbols que surten amb els somnis són d'una persona normal que estudia infermeria, que està en un procés difícil de la seva vida. Primer de tot dic que és una sort tenir un pacient que tingui un somni d'aquestes característiques. No sempre els somnis són tan llargs i tan mítics i tan simbòlics, no? Però el que m'ha sorprès més del tot és com la imaginació que ve a través del somni té aquesta part curativa per a la persona, no? Es podria pensar que somiar, com per exemple quan tens fam i somies un pernil, doncs no te serveix de massa somiar amb el pernil, perquè quan te despertes doncs no tens res per menjar. Però aquí veiem amb aquest somni que sí, que tots aquests símbols ajuden a curar-se, sobretot si possibiliten retirar aquesta transferència d'aquest món arquetípic tan luminós, que si el poses sobre una persona, doncs t'enganxes molt, no? I en canvi fer-te conscient que aquest món interior és interior, no tant exterior, possibilita aquest curament, aquesta curació. Has parlat del self, de l'arquetip del self, que surten en el somni, i fins i tot està lligat també a alguna representació religiosa, per exemple, aquest claustre que hi ha amb aquesta font, que té com un context quasi religiós, no? Quina relació hi hauria amb el self, que seria aquest centre de la persona, amb l'imaginari més religiós i una mica més, si pots explicar una mica més què és aquest self. Hi ha un... Sembla que ho he apuntat allà. Hi ha uns autors que han escrit un llibre que es diu
Vivir tu vida no vivida, no? Aquest autor diu que potser en el temps actual l'única experiència mística que podrà viure una persona és a través d'un enamorament. Jo estic d'acord amb això, no? Ara no s'aspira mai tenir experiències místiques i religioses, però l'enamorament se li sembla molt, no? El cel, o l'arquetip que d'alguna manera està al principi, forma un camí i al mateix temps està al final, és un destí però també és un principi, és el que forma el guiatge de la nostra vida d'alguna manera, ja ens ho entenem així, és el que guia d'alguna manera la nostra pròpia mitologia, la seva representació és mandàlica. I si ho passem en temes religiosos, jo identificava el cel amb la figura de Jesucrist. Ara, si era un contingut extern o propi intern de l'ànima, jo només m'encarrego de la part de l'ànima, no de la part religiosa, que no és el meu. ¿Té alguna pregunta? ¿Algun comentari? Si vol venir aquí al micròfon, així es gravarà millor. No, sí, no? Bueno. Jo dic que l'experiència dels zombis són fugissers, és a dir, que de seguida desapareix. Si jo tinc cap on desperto un altre pensament, se'n va, desapareix. Ens costa molt, no? I llavors, jo diria que, igual que a nivell bíblic, sembla ser que els zombis servien per transmetre missatges, jo no sé si també hi cap la possibilitat d'alguna mena d'això, no? De premonició o alguna cosa. Ara li donem poca importància als somnis. He sentit coses com que són retalls, sense coherència de la ment, etc. Si és que és veritat que en la Bíblia, com a l'antic Egipte se li donava molta importància als somnis, hi havia temples on s'anava a somiar, inclús rituals per afavorir els somnis i sacerdots que interpretaven els somnis. Penso que hi haurà una persona que parlarà dels somnis a l'antic Egipte amb una trobada properament. I actualment li donem poc valor. Un somni pot ser qualsevol cosa, pràcticament. La majoria de somnis són compensatoris, compensen la realitat en la que vivim. Llavors, compensen la nostra direcció del conscient, d'alguna manera. Però sí que hi ha somnis que al venir de l'inconscient, i l'inconscient és atemporal i espaial, sí que poden tenir alguns elements que nosaltres puguem considerar que són premonitoris. Podem tenir algun tipus d'experiència, no només amb els somnis, sinó amb la meditació, amb tipus d'experiències religioses, etc., que tinguin un contacte amb alguna cosa que nosaltres podem identificar com a premonitoris. Jo li parlava d'això, sincronicitat. Una relació entre el món conscient i el món inconscient. No són la majoria dels somnis, ni molt menys, però sí que s'han descrit somnis d'aquest tipus. El fet que un somni duri molt poc, el nostre conscient, és perquè nosaltres estem dintre l'inconscient, tinguem un trosset petit d'allò, de consciència allà dintre del somni i aviam què passa, no? I llavors ens despertem i aquest trosset de consciència guarda un record de memòria, però això s'esvaeix molt ràpid. Cultures on els somnis són molt importants, com l'Egipte o inclús els grecs, etc., sí que els donaven importància, tenien oracles, etc., els apuntaven, però quan un ho està passant malament, que està en un tipus de crisi, té més somnis normalment i se'n recorda més. I si està en teràpia, moltes vegades inclús té una llibreteta o la gravadora amb el mòbil, no? I a vegades passa molt, un gran somni a les 4 de la matinada que la tinc, quan es desperta pel matí, l'escolta i té ni la més mínima record de que ha somiat això, però
ho ha arreglat a les 4 de la matinada. No sé si contestar. Sí. Diuen que els somnis i les imatges dels somnis són com peixos que els has pescat i estan a la vora del mar, que si no vas alerta, el peix tendeix a tornar dintre del mar, no? Com si el mar fos inconscient i els somnis parts elements d'aquest inconscient que volen tornar al seu àmbit natural, que seria l'inconscient. No? Per tant, també es recomana tenir una llibreta de vora a la taula de nit, no al matí, i posar algunes paraules, perquè a vegades tens molta peresa al començament quan te despertes d'anar apuntant tot el somni, no? Apuntar 4 o 5 imatges i paraules que has tingut i després, quan estàs més despert, connectant aquestes paraules que has escrit, normalment ja te'l pots recordar de tot el somni. És una de les tàctiques per recordar-se dels somnis. Del somni que has interpretat, hi ha un moment en què l'elfa diu tu tindràs altres dones que t'estimaran i tot això, no? Com si el mateix somni li està indicant que s'ha de deixar d'estar fascinat per tot aquest món interior, per aquesta ànima que és tan luminosa però que també pot quedar enganxat en aquesta ànima i no anar cap a la vida real, no? Tu li aconselles o ha de venir d'ell mateix de fer aquest pas del món interior cap a l'exterior? És ell mateix que viu un moment en què ja fa el pas, quan ha pogut retirar aquesta projecció, o tu també li pots anar indicant que potser és hora de fer aquest pas cap a l'exterior? Això depèn una mica de la persona que somia i de l'estat que està en el seu procés analític. Diguem que en principi, quan s'interpreta un somni, es porta més la persona de la mà, no? Sense interferir gaire, però sí a través de les preguntes que es fan i de la xerrada que es fa quan somni. Al voltant del somni sí que hi ha una mena de guiatge, de mira, fixa't en això, fixa't en tant. Quan una persona té un procés analític més avançat ja ho sap fer sol. Només cal fer certes puntualitzacions. En la frase aquesta que li diu la elfa, siempre estaré contigo, tú te casarás, tendrás hijos y tal, pero yo siempre estaré contigo en la cabaña del hospital. Ja com en el moment de l'anàlisi la persona somiant ho va interpretar com que li donava una esperança, perquè a la vida conscient no en tenim. Llavors li donava una esperança dient tu et casaràs, tindràs fills, tal, no sé què. I no pots estar aquí a la meva terra, perquè aquesta terra és terra sagrada. És terra de somnis. Tens que tornar a la vida. Llavors, perdó, jo he entès que el fet de tenir aquest somni va ajudar en el seu procés de recuperació, no? de la depressió. Sí. La meva dona és psicòloga, des de la part cognitivo-conductual. Llavors hi ha una tradició dins de la psicologia que té el somni com un element terapèutic. Sí. O sigui, Jo no la conec, no. Jung va ser el gran contribuïdor als somnis, potser són dels psicòlegs que més s'han encarregat dels somnis, però dintre del psicoanàlisi també es treballa molt amb els somnis. D'una manera diferent, però es treballa molt amb els somnis. De fet, a nivell personal, trobo molta diferència quan ve una persona i ser atesa i somia i no somia. Si somia, sembla que tot va més ràpid. Si no somia, o no cop de somnis, a mi em resulta més difícil treballar. Per exemple, jo soc una persona molt imaginativa, que m'agraden aquestes coses, no? No sé, és la meva equació personal. Però la psicologia analítica de Jung està molt centrada en el tema de l'inconscient i molt en els somnis. Són molt importants. Perquè és l'única manera de saber de manera directa en quin moment inconscient està la persona i què està dient l'inconscient en aquell moment. I quina contribució té
els mites, els contes, per amplificar els somnis, és a dir, perquè és important fer això, també anar oferint mites o fins i tot fragments religiosos. En la conferència en castellà fins i tot has parlat de l'escala de Jacob, que en català no ha sortit, em sembla. Bueno, he presentat el dibuix per explicar la història de l'escala de Jacob. Sí. Bueno, no sempre és necessari o no. Això ja és el propi anàlisi que t'ho va dient. El que es busca amb el somni és que hi hagi una comprensió de sentit, incloent molt inconscient i conscient. Per això anem al somni, perquè el somni esdevingui un element de sentit dintre la vida de la persona. El fet de fer una amplificació en un moment donat és per cercar aquest sentit. Per cercar, si una persona no té molta idea, aquesta escala que pujo molt jo, hi ha un tio que es deia Jacob que va somiar això en el Gènesis, i llavors li expliques, i això pot ajudar en la conversa a que ell pugui definir més aviat què és per ell aquest símbol, perquè en els somnis mai hem de fugir del símbol que té aquesta persona pel somni. No hem d'anar a buscar altres símbols, però sí que una amplificació pot ajudar molt bé en aquesta coherència entre el somni i la vida i en el moment de la vida que està passant. Els somnis sempre s'han d'interpretar en el moment present de la vida de la persona. Sí, has dit que properament hi hauria una conferència sobre mitologia egípcia i somnis, això ho farem al Miracle, però en aquesta casa d'espiritualitat del Miracle, del 2 al 4 de febrer, doncs es farà un cap de setmana sobre això, sobre interpretació de somnis, que vendrà el Juan Pastor, també vendrà la Pilar Casals, que sap molt d'aquest món de l'egiptologia, i la qüestió de la conferència dels mandales sí que serà una conferència del diploma de mitologia i simbolisme. A la segona trobada presencial del segon semestre vendrà la Maria Mora, que és una psicoanalista junguiana de València, que ha fet un llibre fa poc sobre els mandales i el seu significat quan apareixen, per exemple, en els somnis o quan els veiem en l'art i també en l'art religiós, els rosetons de les catedrals i en tants llocs apareixen aquests mandales, que són aquestes formes geomètriques harmonioses que sembla que estan relacionades amb el sentit, amb la plenitud. Alguna pregunta més? Sí, un dubte, si la interpretació dels somnis hi ha un element fonamental que és l'antropologia subjacent. O sigui, si tens una idea de què vol dir el ser humà, de les seves dimensions, per exemple, si vol dir, jo no ho sé del segur, però si l'ànima i l'ànimus o alma és diferent, són 3 nivells de dimensió. L'ànima seria més el centre de la persona, l'ànimus la projecció i l'alma és la relació amb la divinitat. Si tenim en compte el que diu Jung, segons la teoria analítica, perquè aquests són paraules que posades en una escola o en una altra canviaran el seu significat. Llavors, segons Jung, l'ànima és la part femenina de l'inconscient, que moltes vegades per soma representa la totalitat de l'inconscient. L'ànimus seria la part masculina de l'inconscient i el que diuen alma, l'ànima en general, seria la totalitat. Seria més relacionat amb aquest tipus del self, pot ser? Sí, seria més relacionat al tipus del self. Perquè és el que dona més experiència religiosa i això és aquest arquetipus del self. Molt bé, alguna cosa més? Doncs moltíssimes gràcies, Juan. Gràcies a tu, Toni. I ens anirem veient en altres conferències. Molt bé.